Corazón en el huerto, sí. San Pedro, al fondo es una columna. Cautivo, Virgen de los Dolores, Cristo de la Paz, Cristo de Marimés, Descendimiento, Virgen de las Angustias, Presidente de la Federación, Secretaria, Consiliaria, Cristo de la Familia Juan, Señor Alcalde, Consejera de Festas Carla Miralles y Consejera de Turismo Amparo, ¿no? ¿Correcto? ¿Correcto? ¿Quiénes es que a mí me asusten? Sí, sí. Perdón, queda así, ya está. Correcte, correcte. Vale, pues ahora los boig, que anirem cantant. Sí, anirem a apuntar. El 9. El 7. El 1. Ara anem a agafar el sobre del número 9, a veure qui és. Vale? Sí. Bueno, tal com m'han dit, el cartel que està numerat en el número 9 ha tret 7 vots, el número 5 n'ha tret 3 i el número 7 n'ha tret 3. Entonces, el lema del guanyador és el seu reflex ens il·lumina el camí. I l'autor és Javier Pere Roig de Vinaròs. Està aquí? Està aquí el guanyador? Porta com a lema Passió Vinarosenca i la seva autora és Teresa Juan Vidal. El número 7, el títol és Passió Vinarosenca, també, i l'home és José Antonio Montoya, Montoya García de Vinaròs. Finalistes, moltes gràcies per la vostra assistència, sobretot als mitjans de comunió, de comunicació i, com no, al senyor alcalde i als membres de la corporació, que nosaltres vam formar part del jurat, i aprofitant que està aquí el senyor alcalde, doncs el primer que voldria dir-li és donar-li les gràcies en nom de la federació per haver fet possible que la nostra Setmana Santa se declarés de festa d'interès autonòmic. Per tant, i a més en un temps, penso jo, bastant rècord, per tant, donar-li les gràcies en nom de tots els membres de la federació per haver fet possible la tramitació i gestió d'aquest expedient i que hagi sortit tal com esperàvem tots i que hagi arribat a bon port. Per supost, la Setmana Santa no té que ser només això, una cosa d'interès turístic, que ho és, per la promoció de la nostra ciutat, sinó que també hem de pensar que detrás d'ahir hi ha molts segles de tradició i de fe dels vinarosencs. La nostra Setmana Santa, com sabeu, data de 1500, i per tant són molts segles que està ahir la fe i la tradició de Vinaròs lluitant i lluint la nostra Setmana Santa. Per tant, gràcies al senyor alcalde per poder obtindre aquesta titulació i gràcies a tots per l'esforç que fem perquè portem endavant la Setmana Santa. Penso que a partir d'avui arranca ja pràcticament en l'elecció del cartel, arranca ja la Setmana Santa Vinarosenca i a partir d'ahir a treballar i a lluir un any més, sobretot un any més que mai,
per poder lluir aquesta distinció que s'ha fet a través de la Generalitat declarant la festa de la Setmana Santa d'interès turístic autonòmic. L'acte que celebrem avui, un any més, és l'elecció del cartel que arranca com a primer pas de la Setmana Santa de Vinaròs i, com no, en una participació com aquests últims anys, doncs jo crec que molt treballada i molt nutrida en el número d'exemplars que s'han presentat i que fan cada vegada més difícil l'elecció del cartel guanyador per a representar la nostra Setmana Santa. En primer lloc, com no felicitar els cartells elegits, sobretot el guanyador, el que estarà present en esta Setmana Santa, que com bé dia el president de la Federació de Cofradies, pues en una Setmana Santa lluïda per l'èxit, que és un èxit de tots vosaltres, de tots els que durant anys porten treballant, dels que esteu avui i dels que han estat, sobretot, treballant per fer gran la nostra Setmana Santa, per fer gran en devoció, sobretot, i en el reconeixement que avui obté o ha obtès de la Generalitat com a festa d'interès turístic de la nostra comunitat. I per tant jo crec que qui hem d'agrair-ho som nosaltres com a corporació, perquè gràcies al treball vostre hem aconseguit aquesta representació.